Hola xics, hola xiques. Anem a veure com saber si dues fraccions són equivalents, és a dir, representen la mateixa quantitat. Dues fraccions són equivalents quan el producte creuat dels termes de la fracció és el mateix número. Val? Anem a comprovar-ho. Mireu, per a saber si 1/3 i 3/600 són fraccions equivalents, el que he de fer és multiplicar en creu. 1 per 6, 6, i 3 per 3, 9. Com els números són diferents, aquestes fraccions no són equivalents. No representen la mateixa quantitat. Val? Anem a comprovar esta. Multipliquem en creu 2 per 20, 40, 5 per 8, 40. El número és el mateix, si són equivalents. Si representen la mateixa quantitat. Anem a comprovar esta. 4 per 28, ho faig així, igual que ho faríeu vosaltres, 112, i ara 7 per 16. Val? 112 i 112 sí són equivalents. Anem a comprovar la següent. Multipliquem en creu 1 per 9, 9, i 3 per 3, 9. Sí són equivalents. I la última. Multipliquem en creu 6 per 15, que són 90, i 10 per 12, que són 120. No són iguals, no són equivalents. Val? Molt fàcil. Vinga, en el següent vídeo vos ensenyaré com obtindre fraccions equivalents per amplificació i simplificació. Vinga, a practicar. Adeu.